ve d'esperar-nos al desallotjament per poder mostrar aquesta força, sinó dies com avui que siguin un exemple i vegin que s'haurem d'enfrontar molt més enllà de les persones que estan vivint en aquesta casa, sinó que Buenos Aires significa molt més que això. La permanència vallvidera de la Casa Buenos Aires. Per què? Un espai lliure, un espai autogestionat. Un espai pels joves i pels no tan joves. Fèiem pública l'ocupació de l'antiga Llar Betània, rebatejada amb el nom Casa Buenos Aires. Aquesta era l'única opció que teníem per protegir l'edifici del seu enderroc, per fer-hi un hotel de luxe. Davant hi teníem tres culpables. L'església, encarnada en els pares paüls, que pretenien vendre-la al millor costó, la immobiliària London Private Company, que buscava especular indiferent a les necessitats de Vallvidrera, i l'Ajuntament, que havia desatès durant anys la demanda veïnal de protegir l'edifici i permetent fer-hi un hotel de luxe de 150 places dins d'un parc natural. L'amenaça era clara, l'enderroc de l'emblemàtic Hotel Buenos Aires, la destrucció del que havia significat per Vallvidrera i la construcció d'un hotel de luxe. Les veïnes són expulsades dels seus barris perquè no poden assumir els lloguers. Desapareixen els espais comuns, que ja són pocs a Vallvidrera. Es dinamita la xarxa veïnal, la vida associativa i comunitària. El comerç local no sobreviu a la pressió turística. Estan desestructurant barris i viles. Estan destruint la comunitat per omplir guardioles d'especuladors. I també tenim molt clar que Vallvidrera no serà el mateix si al carrer Mondorsà 31 hi ha un hotel de luxe. No volem turisme, volem més veïnes. No volem elitització, volem més vida comunitària. A Buenos Aires es queda.